Eh, si sí, per a la Fiscalia és impossible que 13 persones actuaren amb llibertat i en funció de la seva professionalitat i amb independència, doncs pues, pues efectivament tenim un problema. Eh, jo eh, no he canviat la versió. Anem a veure, jo he explicat això en aquesta sala. Ho vaig explicar l'endemà d'haver fet les declaracions que vaig fer. Jo vaig fer les declaracions en un context altament emocional, com vaig explicar així, d'acord? en el que eh, s'acabava d'imputar a cinc persones més, cinc persones que no han fet res. Val? Eh, persones funcionàries, professionals, mm, subdireccions, etc. I en aquest context, aquestes paraules, en l'ús figuratiu del llenguatge, el que volien dir és es que jo crec que han actuat correctament, professionalment professionalment. I això ho vaig explicar l'endemà i això s'ha tornat a explicar ara. No n'hi ha un canvi de versió, la versió és la mateixa. N'hi ha 13 persones encausades, professionals, als que s'està qüestionant la seva professionalitat i els que s'està qüestionant la seva paraula. I respecte de l'últim, ja ho vaig explicar la setmana passada, l'anterior i l'anterior, i no ha canviat res i menys després de llegir l'informe de la Fiscalia. No, no s'ha parlat del tema, m'he sent recolzada i ho afronto en la paciència que estic afrontant tot això.